Estem aquí al costat de la Riera de la Llémena i avui amb l'Ateneu de la Vall de Llémena hem organitzat una jornada temàtica. Hem convidat a tota la gent del poble de la Vall de Llémena. Hi ha gent que ha vingut de lluny, fins i tot avui, interessada per el projecte de Plàsticopir, que juntament amb l'Ateneu hem organitzat aquesta jornada temàtica per poder buscar plàstics a l'entorn i conèixer la problemàtica que això suposa. Plàsticopir està duent a terme activitats de ciència ciutadana. Avui hem aplicat els protocols de Plàsticopir Switch. Hem compartit amb la població local el que seria la presa de mostres. Penseu que avui hem vingut des d'un nen de 5 anys fins al seu avi que en té 67. Érem un grup d'unes 20 persones i hem recollit macroplàstics, mesoplàstics i totes aquestes dades que recollim avui les compartirem amb la població en general, les compartirem a nivell internacional i ens serviran per fer un llistat de recomanacions a nivell local per resoldre la problemàtica dels plàstics. M'ha semblat molt interessant venir en aquesta activitat que han organitzat per trobar i buscar els microplàstics, els macroplàstics i els mesoplàstics del riu, ja que jo soc un estudiant de primer de batxillerat i no tenia gaire clar de què fer el meu treball de recerca, però m'ha ajudat bastant aquesta activitat per tenir-ho més clar i conèixer una mica més aquest món.